Ei, hola! Avui me toca a mi fer el capítol 3 del diari de campanya. Bueno, resulta que avui hem tingut una reunió de portaveus dels partits polítics. Pareix ser que estan havent actes vandàlics en els quals s'està tallant totes les pancartes que n'hi han ficades, s'estan furtant, i volem deixar constància que Poble Puçol està totalment en contra de tot això. I, a més, animem a la gent a que deixi de fer-ho, que deixi de fer aquest tipus de coses perquè no beneficien a ningú, ni positiva ni negativament. Volem que tot el món puga expressar-se lliurement, de la millor forma que puga, però lliurement i sense faltar el respecte a ningú. En això, en Poble Puçol, sempre trobarem a un amic. També aprofite per dir que isca alguna vegada tots els partits polítics se ficarem a favor per a millorar molt més el nostre poble. També us anime a tots. Gràcies i continuem. Ànim!